Malgrat les previsions del Servei Meteorològic de Catalunya, el gran aiguat d'aquest dimarts al migdia ha agafat pràcticament tothom desprevingut. A la plaça Lluís Companys han arribat a caure en poc més de dues hores 110 litres per metre quadrat, més del que havia plogut en tot l'any fins ara. És el registre més alt del dia a tot Catalunya. La pluja ha arribat pels vols a les dues de la tarda, però ha estat sobretot a quarts de quatre, quan un intens xàfec combinat amb una pedregada han col·lapsat la ciutat. Les rieres baixaven plenes i la xarxa de clavegueram s'ha desbordat fent sobreeixir aigua pels embornals. La majoria d'incidències han estat per baixos inundats i carrers plens d'aigua. Molts terrassencs han captat la intensitat de la pluja des del lloc on els ha agafat per sorpresa. L'aigua s'ha endut riera del Palau Avall diversos blocs de Porexpan que s'han escapat d'una empresa de material de construcció. També ha sorprès un ramat de 300 ovelles del turó de les Nou Cabres que pasturava per la riera de les Arenes. Algunes han acabat morint arrossegades pel corrent. I al Museu de la Ciència, la caiguda del mur d'una exposició farà tancar l'equipament dimecres per avaluar-ne els danys, tot i que no hi ha afectacions estructurals. El trànsit s'ha vist afectat en alguns punts, com la confluència de la carretera de Martorell amb la ronda de Ponent, la rotonda del Duré i la carretera de Montcada a l'alçada del carrer Baldric. Les autopistes C-16 i C-58 i la B-40 han quedat tallades, però s'han reobert passats dos quarts de sis. Hi ha hagut incidències al servei de busos urbans, sent la L5 la línia més afectada. El 112 ha rebut 174 trucades d'incidències registrades a la ciutat. A mitja tarda, l'alcalde Jordi Ballart ha decidit passar a nivell d'emergència menys 1 al pla d'emergència municipal.